Després de la tragèdia de l'illa de Giglio, per fi han pogut retirar el creuer Costa Concòrdia de la costa mediterrània. Els equips de rescat els ha estat molt difícil, però després de grans esforços han pogut aconseguir-ho. Els equips de rescat que treballaven entre les restes del creuer Costa Concòrdia ja han trobat tots els cadàvers desapareguts, entre les restes del creuer amb l'ajuda dels guardacostes. També va declarar davant del jutge d'instrucció Valeria Montesarchio, el capità del vaixell, Francesco Schettino, a qui la companyia acusa de l'accident. Segons el cos de creuers, Schettino no va seguir els procediments i protocols establerts per una situació d'emergència com aquesta. El capità del vaixell s'està acusant d'homicidi múltiple de negligència i abandonament de la nau per haver marxat del vaixell abans que els passatgers, una acusació que Schettino nega. Després de setmanes de la tragèdia, ja han pogut retirar el creuer de Concòrdia de la costa mediterrània, després de treure tots els passatgers que havien quedat en el creuer. Ara només faltarà identificar-los a tots. Irene